Jo soc Mariona Vidal, vinc a parlar de l'economia del bé comú. Vinc a parlar de l'economia del bé comú i creiem que l'economia del bé comú és una alternativa a totes aquestes desigualtats que heu estat parlant durant tota la setmana i a més creiem que és una alternativa també al tema del cooperativisme i d'autogestió. Deixeu-me, evidentment, agrair les persones que ens han permès poder fer això. I hi ha una cosa que Einstein deia: si vols fer, si vols obtenir resultats diferents, fes coses diferents. Per tant, si volem sortir d'aquesta crisi, no podem fer el mateix que hem estat fent fins ara. Però a part d'això, deixeu-me fer una petita reflexió sobre la felicitat. Ken Wilbert fa un paper sobre la consciència i la realitat, que parla doncs, de la persona, l'individu interior, exterior i la societat, però a mi m'agrada molt fer-ho en base a dos eixos. Un eix, que seria l'individu, la persona, i aquí baix, el col·lectiu. L'1%, el 99%. Aquí. I un altre eix, que tindríem les coses intangibles de les coses tangibles. Espiritualitat, valors, informació, productes, serveis, materials, tot això. Llavors, cadascú de nosaltres es podem col·locar en un lloc d'aquest quadrant. Perquè també el que està clar és que si volem canviar les coses hem de començar a canviar nosaltres i ser conscients de la nostra força que podem tenir. Per tant, malgrat que es posem a cada un de nosaltres, ens veiem i preguntem: quins són els valors? Com ens relacionem les persones entre les persones? I segurament, doncs, si aquí ho preguntéssim, doncs diríem confiança, solidaritat, ajuda, etc. I quan parlem de les empreses, quina és la relació que tenen les empreses? Que s'utilitzen competitivitat, fer la pinyeta a l'altre, etc. Per tant, per què la relació entre les persones és d'una manera i la relació entre les empreses n'és una altra? Doncs mireu, l'economia del bé comú es basa en els mateixos valors fonamentals que asseguren l'èxit de les nostres relacions, és a dir, confiança, apreciació, cooperació. Tant a les empreses com entre les persones. Però els diners, de la felicitat, els diners fan la felicitat. Tots hem sentit els refrans que diuen: home, el diner no fa la felicitat, però ajuda. I normalment ho diu la gent que ja té diners. O aquell que diu: aquella persona és tan pobra que només té diners. I què? Què passa? Què ens està dient tot això d'aquí? Doncs mireu, ens han involucrat i ens han fet creure que els diners és la felicitat, que els diners és la finalitat. I no, senyor. Els diners no és la finalitat, és el mitjà que ens permet. Per tant, abans, quan parlàvem de cooperativisme i quan parlàvem de bé comú, jo he trobat a faltar justament aquest fet. Si no canviem l'estructura, perquè els diners no és la finalitat, sinó que és el mitjà que ens permet fer coses, no podem tirar endavant. Per tant, segona cosa que diu l'economia del bé comú, els diners no és la finalitat, sinó que és el medi. I és més, també diu que els diners hauria de ser un bé comú, com l'aigua, com l'aire, que no el podem fer servir al mateix moment, però sí que és de tots. Per tant, aquí amb el tema dels diners ja podem parlar-ne molt. Ara bé, aquesta idea és nova, aquesta idea de que els diners no és la finalitat, sinó que és els mitjans. Està clar que no. Vull dir, no només els indígenes i el que has dit que ja volien doncs, el bon viure, sinó que el mateix Aristòtels, que és el segle IV abans de Crist, amb la seva primera obra política que es considera de la història de l'economia, diu que va contra natura allò que fa per només tenir diners. I llavors ell parla de que s'ha de fer un bé equitatiu, que ha d'haver-hi un bon comerç i ha d'haver-hi per poder tenir un bon viure. Però, d'acord, anem més endavant. Si teniu possibilitat d'anar a Itàlia, d'anar a Siena, jo us aconsello que aneu a l'Ajuntament de Siena perquè hi ha uns frescos
a l'Ajuntament de Siena de Lorenzetti, que és del segle XIV, del segle XIV després de Crist, on és la primera pintura que no és eclesiàstica, sinó que és una pintura social i política. I fa les alegories del bon govern i del mal govern. Les pintures que representen, que són les alegories del bon govern i el mal govern. Doncs mireu, l'economia del bé comú també té exactament aquestes dues línies i tres. La línia de les empreses per tirar endavant, la línia dels municipis perquè són necessaris per aquesta interrelació i una altra línia que hi ha d'aliances on l'educació també és un fenomen molt important a tenir present per poder canviar les coses. Doncs bé, davant de tot això ens obliguem a redefinir, ¿vale? No solament redefinir i el tema del creixement i tot el que has comentat, sinó que a més ens hem de plantejar redefinir què vol dir èxit. Què vol dir èxit? És que l'èxit econòmic, el PIB, ens ho marca? Ja n'hem parlat abans, no ens hem dit, i tots estem d'acord que no és així. Però mireu, existeix un país que es diu Botan, que és asiàtic, on el seu líder va decidir que no tenia prou amb les dades econòmiques per saber quina era la felicitat de la seva gent. I va començar a preguntar a la gent amb enquestes, escolti, vostè dorm bé? Quan té un problema, el seu veí l'ajuda? És a dir, va començar a fer i a definir un índex de felicitat que li donava més informació per poder saber doncs, si la gent era feliç o no. Per tant, i l'altre tema que diguem és que el balanç financer no passa no a ser la finalitat de les empreses, sinó passa a ser el medi. Per tant, les empreses de l'economia del bé comú no només es dediquen i tenen el balanç financer. Deixem-me dir una altra cosa amb el tema dels diners. Val? Mireu, un exemple que jo l'he tocat, l'he viscut. Jo he creat una empresa per un projecte que estem tirant endavant i que anem a l'Àfrica a vendre els productes. Per fet d'anar a l'Àfrica, les transaccions que havíem de fer doncs vam preguntar al banc doncs, què fem, perquè clar, si resulta que a Moçambic o Senegal treballem en cefes i aquí treballem en euros i treballem o en dòlars, què fem? No? I parlant amb ells, em van dir molt clar que, no, evidentment en dòlars o en euros, però és que els bancs tenen i asseguren unes monedes que no són les monedes que van per les que circulen. És a dir, hi ha un yuan, moneda xina, que els bancs te l'asseguren, que no és la moneda xina que va pel carrer. I què és això? Que dius, ja, això què passa? Doncs sí senyors, passa que en aquests moments una cosa són els diners i l'altra cosa són el valor monetari. I en aquests moments ja el 80% de les transaccions que es fan mitjançant diners electrònics i no amb pessetes ni amb diners que realment estan fent. Mireu, el tema de les accions, per no anar més lluny, per no parlar ni del deute públic, que se n'ha parlat, ni tot això d'aquí. Abans, quan algú tenia uns quants diners, comprava accions telefòniques, les famoses Matildes. Vale? I aquestes, en un principi, home, costava molt vendre-les, perquè volia dir que tu havies invertit, tenies uns guanys i era una assegurança. Avui en dia, una acció és que no dura ni un dia, no dura ni 15 minuts. Estan donant crèdits a persones perquè comprin accions i les venin al cap d'un quart d'hora. És a dir, estem en un casino financer que això no pot ser. Per tant, una de les altres coses que proposa l'economia del bé comú és una banca democràtica. Val? I no existeixin les rentes de capital. Amb tot això, amb aquestes idees, el 2010, 15 empreses austríques, pimes austríques, abans s'ha parlat en el cas de la renda bàsica, aquell senyor també era d'una universitat austríaca, doncs bé, per compensar, 15, en aquell moment, 15 pimes austríacs,
es van, van anar a trobar amb el Christian Felber i li van demanar, escolta'm, aquestes idees que tu estàs posant en els llibres, per què no posem a la pràctica? Avui en dia ja no són 15 empreses, sinó que hi ha més de 700 empreses i aquesta idea està més de 15 països. I què és el que van fer aquestes pimes? Doncs mireu, aquestes pimes el que van fer va ser crear una matriu on per un costat hi ha les paraules que surten més vegades a les diferents constitucions i per l'altre costat hi ha els diferents stakeholders, els grups d'interès per funcionar. Però amb aquest grup d'interès hi ha dues coses importants. Una, el planeta, perquè estem vivint en un planeta finit, per tant, si no el tenim present i no de creixer, com tu deies, malament anirem. Però és que n'hi ha una altra, que és les generacions futures. Les generacions futures no les tenim aquí, però les hem de tenir present. I per tant, en base a això d'aquí, surten una sèrie d'indicadors. Imagineu-vos una mica els que coneixeu FQM, uns indicadors d'aquests cinc, però, cuidado, aquests indicadors, a sota, en funció de tu, si tu no col·labores i no treballes amb el bé comú, se't descompten punts. Per tant, si tu resulta que t'estàs carregant el medi ambient, doncs ho sento molt, vull dir, vostè així hauria de tenir una reputació, m'invento. De 500, doncs hi passarem a 400, perquè no pot ser. De forma que al final ens surti una puntuació que ens digui una mica quina és l'ajuda o com aquella empresa està treballant el bé comú. I això permeti que hi hagi unes taxes que les empreses que treballin pel bé comú puguin pagar menys impostos i aquells que s'estan carregant més el bé comú hagin de pagar més les coses. I per tant, que sigui, intentem eliminar aquesta desigualtat. I llavors, quina és l'altra cosa? És que si som capaços d'això de les empreses portar-ho en els productes que tenim al mercat, portar-ho a tots els productes, poguessin tenir un semàfor de colors, com aquells semàfors que hi ha a la part de l'electricitat, de forma que cadascú de nosaltres, quan anéssim a comprar, podríem veure si aquell producte resulta que ajuda o col·labora al bé comú o no. I per tant, cadascú és lliure de decidir si el vol comprar o no el vol comprar. Tornem aquí una altra vegada al tema que s'ha dit tota l'estona de la importància de les persones, de les decisions i que el poder està amb el 99% i no amb aquest 1%, malgrat aquest 1% ens ho faran la vida impossible perquè no volen perdre els seus guanys. Jo penso que és tard i tots estem una mica cansats. Jo voldria acabar una mica només dient dues coses inicialment, i és que tot això que jo us estic explicant va més lluny. S'ha presentat a la Unió Europea tot un escrit amb aquesta economia del bé comú, a part que va sortir fa dos mesos en el Financial Times com una possible alternativa al tema de la crisi. I el que es pretén és, primer, que hi hagi unes compres ètiques i que es creï a nivell europeu un mercat ètic europeu on s'ajudi aquests temes i no els altres. Si voleu, després podem parlar del tema de la idea de la propietat, de la idea que les empreses han de tenir un límit de les accions, un límit en els sous, etcètera, etcètera. Però jo penso que també estem tots una mica cansats, he estat difamant i crec que val la pena entrar una mica més a les preguntes.